Bona tarda, soc Xavier Àgueda del CFA Pere Calders i avui anem a mirar una miqueta com retallar i enganxar i com copiar i enganxar en el GIMP. És una miqueta més liós que amb altres eines perquè hi ha tot el rotllo de les capes, però ens en sortirem. Aviam, el primer, anem a obrir el GIMP, hem de veure una foto i per retallar i enganxar o per copiar i enganxar, el primer que hem de fer és seleccionar. Hi ha diferents eines de selecció. Agafo el rectangle per fer-ho més fàcil. Selecciono una part de la imatge, que és la que vull copiar. L'he seleccionat i una vegada l'he seleccionat puc anar al menú Edita i Còpia. I ara es queda esperant que li diguem que l'enganxi. La podria enganxar en un altre arxiu, podria obrir un altre arxiu, però l'enganxaré aquí mateix per simplificar. Edita, enganxa, pam. L'ha posat més o menys a sobre, però no està encara enganxada del tot, està a dalt flotant. Quan queda flotant, fixeu-vos que hi ha la capa que hi havia abans, només n'hi havia una, i hi ha una que es diu selecció flotant, capa enganxada. I fixeu-vos amb el cursor també. Quan el moc per qualsevol lloc de la pantalla es veu un angle i un quadradet. Si el poso sobre la zona que acabo d'enganxar, es veu les 4 fletxetes aquestes apuntant cap a 4 punts cardinals. Això vol dir que mentre està així, puc apretar amb el ratolí a sobre de la zona seleccionada i sense deixar anar, arrossegar-lo i aportar-lo on vulgui. Anem a posar aquí. No sé on posar-lo, aquí. Vinga, un aquí. Ara encara està igual. Veieu aquí l'angle i aquí així. Això vol dir que, si no estic segur, ho puc anar movent. I quan ja estigui satisfet, deixar-ho anar és molt fàcil. Per deixar-ho anar, només cal fer clic a fora del rectanglet. Si en recordeu l'angle, veieu que hi ha un angle? Quan està en modo angle, vol dir que si apreto, clic, ara això s'ha quedat aquí enganxat. Doncs ja sabeu, copiar i enganxar. Fixeu-vos que ha desaparegut la segona capa. La capa flotant era només mentre estava acabant-se d'enganxar. I puc fer també... O sigui, ara encara se'n recorda que li he dit copiar jo. Si vull puc tornar-ho a enganxar. Puc fer edita, enganxa i apareixerà un altre cap de burro. Provem-ho. Pam! Aquí el tenim. L'arrossego on vull i selecciono fora d'ell per deixar-lo anar. En lloc d'anar al menú, sempre us explico primer el més fàcil, però en lloc d'anar al menú, fixeu-vos que quan hi vaig al menú, enganxa, aquí a la dreta posa Ctrl+V, això és la drecera. La drecera vol dir que si en lloc d'anar al menú i buscar això, m'aprenc Ctrl+V, puc fer, sense anar al menú, Ctrl+V en qualsevol moment i també ho enganxa. I ara aquí tinc ja una pila de borrets. Cada vegada que faci Ctrl+V, me n'apareix un altre. Ctrl+V, un altre. I cada vegada el puc arrossegar, apartar-lo d'on estava i deixar-lo anar fent clic a fora d'ell, o sigui, a fora de la selecció, quan apareix l'angle. Pam. Doncs això el que he fet és copiar. Fixeu-vos que per retallar serà exactament el mateix. Anem a retallar la caseta ara. Agafo aquesta caseta, selecciono i quan està seleccionada, edita, retalla o Ctrl+X. Veieu que hi ha això? Ctrl+X. I és exactament el mateix, l'únic que darrere es queda en blanc. Es queda... desapareix la imatge, es perd lo de darrere. I després com faig? Edita, enganxa, ho posa al mateix lloc, però també està... Aquí hi ha l'angle i aquí hi ha el símbol aquest que vol dir que la puc moure. Me la porto on vulgui. Normalment, si només tenim una capa, si copiem té sentit, però si retallem el que farem s'ha de quedar-nos amb el color del fons. Aquest color del fons es pot canviar aquí a l'esquerra. De bon principi està negre, el color de primer pla, i blanc el color de fons actiu. I el blanc és el color que apareix quan retallem. Llavors, si hi ha només una capa, quedarà així lleig. Ara bé, a vegades volem treballar en diferents capes i volem retallar d'una i enganxar-ho en una altra capa, perquè ara, ostres, si jo m'ho repenso i vull recuperar la cara d'aquest noi tan guapo que hi havia aquí darrere, impossible. Imagineu-vos que jo selecciono aquí
per agafar aquest burro i aquesta caseta, edita, retalla, se'm queda el bloc en blanc, no interessa. Llavors, anem a provar seleccionar, copiar i enganxar amb una altra capa. Per fer això, per començar de nou, el que puc fer és edita, desfés, i desfés torna enrere i desfà els últims canvis. Fixeu-vos la darrera de desfés, Ctrl Z. Si només us heu d'aprendre una, apreneu-vos aquesta, perquè la vida és la que hi ha i ens equivocarem molt. Llavors, cada vegada que faig clic Ctrl Z, desfà un canvi i anem tornant enrere. Fixeu-vos, pam, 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 pam. I aquí estic a la imatge original. Llavors, selecciono... Què selecciono ara? Anem a seleccionar-me el meu cap ara. Pam. Selecciono el cap. Edita, còpia. I ara, en lloc d'enganxar-lo aquí, anem a crear una nova capa. Hi ha un altre vídeo on explicava el de les capes, de bon principi. Anem a suposar que ja sabeu el que és una capa. La creo aquí, no, creo grup de capes, no, perdó, aquí, crea una capa nova. Fixeu-vos, les icones en teoria les anirem aprenent, però si no, quan deixo el cursor, a sobre de la icona em diu què fa cada una d'elles. Concretament, ara jo estic a punt d'equivocar-me, però el que volia era crear una capa nova, vaig aquí, crear una capa nova, clic. El nom de la capa li direm cara. I omple amb transparència. La resta ho deixo tal qual està. D'acord. Ara tinc la capa de la foto original i una capa transparent que es diu cara. Amago aquesta, no apareix res. Amago l'altra, veig només la cara transparent. Llavors, a la capa cara, a la capa que tinc seleccionada, jo ara faig edita, enganxa, pam! I ha aparegut el meu cap aquí. El moc on vull i el deixo anar. La gràcia que això estigui amb una altra capa és que està a la capa dalt i ho puc posar, treure. I si no m'agrada, si això d'aquí queda molt malament, puc tornar-ho a seleccionar fàcil, no cal ni que apunti, si me'n surt una mica no passa res perquè és transparent, i puc tornar a retallar sense endur-me-lo de baix. Veieu que ara he retallat de la cara de dalt, de la cara capa, i el darrere està igual. I puc fer edita, enganxa, i tinc com una altra oportunitat de moure-la. Si treballo només amb una capa, el que ja enganxo es queda enganxat i després no puc retallar-ho sense que m'aparegui el quadradet blanc de fons. Doncs això és retallar i enganxar amb Google. Retallar i enganxar amb GIMP. Crec que de moment per aquest vídeo ja estarà. Ens veiem al següent. Fins aviat.